Introducció. El recompte de leucòcits ens permet determinar si la concentració d'aquestes cèl·lules en sang és normal o no, però no ens proporciona informació sobre la proporció relativa dels diferents tipus de leucòcits presents a la mostra. Per això, es fa la fórmula leucocitària, que és una prova rutinària dins de l'hemograma i aporta informació addicional al recompte. Metodologia. La metodologia consisteix a realitzar una extensió de sang en una capa fina o frotis, normalment de sang venosa perifèrica, per posteriorment, un cop assecat, procedir a la seva tinció. Material necessari. Per realitzar el frotis cal el següent material: sang, pipeta Pasteur, portaobjectes, colorants, solució de rentat i pinces. Preparació del frotis. La mostra de sang es pot obtenir directament a partir d'una punció del dit amb una llanceta o bé a partir d'una mostra de sang recollida en un tub amb anticoagulant. En aquest segon cas, mitjançant una pipeta Pasteur, dipositem una petita gota de sang a l'extrem d'un portaobjecte. Amb ajuda d'un altre portaobjectes esmerilat, es recolza una mica més cap al centre, formant un angle de 30 graus amb el primer. Aquest darrer s'acosta fins a fer-lo contactar amb la gota de sang. Per capil·laritat, la sang s'estendrà al llarg de tot el contorn del portaobjectes i tot seguit es desplaça aquest en sentit contrari a una velocitat adequada per aconseguir un frotis prou fi. La capa de sang és més gruixuda com més gran siga l'angle entre els dos portaobjectes. Convé destacar que a les vores de la preparació és on es localitzen la majoria dels monòcits i els leucòcits polimorfonuclears. Després de deixar assecar el frotis sanguini, es distingueixen tres zones: una proximal a la gota de sang, una altra localitzada al final del frotis i una tercera corresponent a la zona intermèdia, que és la zona òptima per fer el recompte. Tinció. El frotis, una cop assecat a l'aire, es tenyeix. Actualment s'utilitzen mètodes de coloració ràpida per la seva senzillesa. Nosaltres utilitzem el mètode del panòptic ràpid. Bàsicament consisteix a fixar la mostra i sotmetre-la a una barreja de colorants àcids i bàsics que tenyeixen diferencialment les estructures cel·lulars. La pauta de tinció és: primer, submergir el portaobjectes durant 5 segons, 5 immersions d'un segon, a la solució fixadora número 1. Segon, repetir la mateixa operació amb el reactiu número 2, que és un colorant de tipus àcid com l'eosina. Tercer, repetir la mateixa operació amb el reactiu número 3, que és un colorant de tipus bàsic com el blau de metilè. Quart, rentar amb aigua destil·lada i deixar assecar. La intensitat de la tinció pot variar modificant el nombre d'immersions als colorants 2 i 3 segons es vulga destacar les tonalitats roses o blaves. En una bona tinció, la pel·lícula de sang apareix rosada a simple vista. Observació al microscopi. Després de la tinció i de deixar assecar a l'aire, s'examina la mostra al microscopi amb els objectius 4x, 10x, 20x i 40x per conèixer la distribució dels leucòcits. Com que la distribució és sovint molt desigual, ja que molts leucòcits es troben principalment a les voreres del frotis, l'estudi s'haurà de fer recorrent tota l'extensió. Al microscopi, els eritròcits són rosats, mentre que els leucòcits presenten tincions violàcies o lila molt més intenses. Les regions compreses entre les cèl·lules són clares, sense pel·lícula ni colorant visibles. Després d'observar la distribució de les cèl·lules, s'identifiquen les varietats dels leucòcits a la mostra. Per fer-ho, cal utilitzar l'objectiu de 100x i oli d'immersió per corregir l'índex de refracció.
A mesura que s'identifica cada glòbul blanc, es fa un petit esquema de les característiques pròpies d'aquest tipus de leucòcit. Característiques dels leucòcits i classificació. Els leucòcits tenen la característica de posseir nucli i organel·les citoplasmàtiques que permeten la seva fàcil diferenciació morfològica. Des del punt de vista morfològic del nucli, els leucòcits s'han classificat en dos grans grups. Mononuclears, amb un únic nucli gran i arrodonit, que ocupa pràcticament tot el volum citoplasmàtic, i polimorfonuclears, el nucli dels quals és lobulat i d'aparença múltiple. Segons els leucòcits presenten o no grànuls al seu citoplasma, es classifiquen en agranulòcits, sense grànuls al seu citoplasma, i granulòcits, amb grànuls al citoplasma. Tenint en compte aquestes característiques, dins dels leucòcits classificats com a mononuclears i agranulòcits, trobaríem dos tipus: limfòcits i monòcits, mentre que dins dels leucòcits classificats com a polimorfonuclears i granulòcits, trobaríem tres tipus: neutròfils, eosinòfils i basòfils, depenent de l'afinitat de la granulació citoplasmàtica pels colorants emprats. Agranulòcits, limfòcits, són els més petits de tots els leucòcits. La seva mida oscil·la entre els 6 i els 9 micròmetres. Els limfòcits es caracteritzen per presentar un nucli esfèric gran que mostra una tinció de color blau intens. Aquest nucli queda envoltat per un escàs citoplasma que no presenta grànuls i que es tenyeix d'un color blau més clar que el nucli. Els limfòcits representen entre el 20 i el 40% dels leucòcits totals. Monòcits. Els monòcits són els més grans. Posseixen un diàmetre que oscil·la entre els 12 i els 17 micròmetres. Els monòcits presenten un nucli gran de forma arronyonada que es tenyeix de color més o menys morat. En aquest cas, el nucli queda envoltat per grans quantitats de citoplasma que tampoc no presenta grànuls i adquireix una tinció blavosa. A la fórmula leucocitària normal, la seva proporció oscil·la entre un 2 i un 8%. Granulòcits. Neutròfils. Posseixen una mida que oscil·la entre 12 i 15 micròmetres de diàmetre. Les granulacions dels neutròfils es tenyeixen amb menor intensitat, donant un color més o menys morat blavós al citoplasma. Presenten una granulació fina i molt abundant. Es diferencien dos tipus de neutròfils. Els més abundants són els neutròfils segmentats, que, com el seu nom indica, posseixen un nucli amb diversos lòbuls units per cromatina, per la qual cosa també es poden anomenar polimorfonuclears i corresponen a neutròfils madurs. Els neutròfils encallat o en banda són menys abundants i corresponen a formes juvenils, el nucli dels quals encara no presenta els diferents segments, per la qual cosa apareixen com una banda o callat, per això el seu nom. La xifra total de neutròfils en una mostra de sang normal sol ser entre el 50 i el 70% de la fórmula leucocitària. Eosinòfils. Els eosinòfils posseixen una mida similar a la dels neutròfils, entre 10 i 12 micròmetres. Contenen abundants grànuls citoplasmàtics més grans que els dels neutròfils. Es tenyeixen amb colorants àcids, com l'eosina, pel que presenten una coloració vermella. Normalment, el seu nucli és bilobulat, aspecte típic de nucli en ulleres de sol. I en condicions normals, aquest tipus cel·lular representa entre l'1 i el 4% de la fórmula leucocitària. Basòfils. Els basòfils també tenen una grandària similar als altres granulòcits. El seu diàmetre oscil·la entre 11 i 14 micròmetres. En aquest cas, les granulacions citoplasmàtiques són més escasses, però més gruixudes, i com el seu nom indica, es tenyeixen amb colorants bàsics i presenten una coloració blava fosca o negra. El seu nucli apareix normalment en forma de S. Són els menys abundants d'entre tots els leucòcits, ja que suposen entre el 0 i el 1% de la fórmula leucocitària. Fórmula leucocitària. Per a obtenir la fórmula leucocitària, es realitza el recompte de 100 leucòcits al microscopi, especificant el nombre de cada tipus de leucòcit trobat i expressant aquest valor en tant percent. D'aquesta manera, s'obtindrà el percentatge de cada tipus leucocitari a la mostra analitzada.